Hola, aquest curs celebrem el 17è projecte solidari al centre. Nosaltres som la classe de tercera. Estem fent un projecte molt interessant. Estem descobrint i investigant com és el país de Mali, com és la seva gent, quin idioma parlen, quins són els seus aliments, quins són els seus animals, en fi, estem molt contents perquè hem après moltes coses. Enguany a l'escola col·laborem amb la ONG Motores Sin Fronteres. A la nostra classe hem investigat que els xiquets i xiquetes de Mali i nosaltres tenim els mateixos sentiments i emocions quan ens passen les mateixes coses. Hem fet un grup de paraules molt bonics amb emocions i sentiments. Els xiquets i xiquetes de Mali són diferents, però també som iguals en moltes coses. Ens ha de jugar, ens ha de que es cuiden i que es tracten bé. Clar, som iguals i diferents en moltes coses perquè en algunes som molt semblants i en altres molt diferents. A classe hem après que tots els xiquets i xiquetes del món tenim els mateixos drets. Per exemple, dret a la igualtat, dret a tindre medicament, dret a tindre una casa on viure i descansar, dret a una família que ens doni protecció i amor i dret a tindre un nom i una nacionalitat. Dret a tindre una alimentació saludable, a jugar i a divertir-nos. Hi ha moltes dones que canvien el món. Nosaltres hem conegut la història de Hawa. Ella és una doctora que treballa a Mali. Ella ensenya a les mares com alimentar i cuidar els seus fills. Hawa va dir que sols salvar la vida d'un xiquet ja és feliç. Estem descobrint Mali. Mali és una part molt pobra d'Àfrica i tenen molts problemes econòmics del país. La enfermedad més peligrosa es diu Ebola. Aquesta malaltia ha matat a molts xiquets i xiquetes de Mali. Mali es troba a Àfrica. La bandera de Mali és verd, groc i roig. L'idioma de Mali és francès i bambara. L'escut és de forma circular, de color blau cel, i podem trobar una mesquita, un voltor i un sol isquent. Hi ha escrit el seu lema, un poble, una meta i una fe. Mali té 7 fronteres, com podeu veure en este mapa. Mauritània, Argèlia, Níger, Burkina Faso, Costa de Marfil, Guinea i Senegal. A Mali no hi ha moltes muntanyes perquè el terreny és molt pla. El pic més alt és un acantilat que mesura 1.155 metres i es diu Hombori Tondo. Hem après que els xiquets i les xiquetes de Mali passen fam i necessiten aliments i aigua potable. La seva dieta està basada en mijo, arròs, sorgo i dacsa. Jaime ens va contar que la sal és molt important per a mantenir la hidratació del cos. Les cases de Mali són de palla i fang, com podeu veure en esta foto. La vida animal és variada al centre i al sud de Mali.
on podem trobar animals com les gaseles, elefants, hienes o cocodrils. A més, hi ha 3 grans parcs naturals on podem trobar reserves d'animals de diferents tipus. La vegetació a Mali canvia segons la zona i el clima. Al clima sudanès hi ha grans zones boscoses. Els arbres més representatius són Neré, Karité i Carioca. Al clima sahariano no hi ha cap arbre perquè no hi ha molta sequera. Entonces els arbres se moren y el único arbre que n'hi ha és el baobab. Per Mali passa el riu Níger. Podem trobar 3 estacions: pluges de juny a febrer, seca de març a juny, freda i seca d'octubre a febrer. Hi ha escasses precipitacions i molta sequia. Van rebre la visita de Jaime, un representant de l'ONG que nos ha ensenyat moltes coses sobre Mali. El dia 9 celebrem el Mercat Solidari. Hem portat joguets i llibres per al Mercat Solidari. Aquests han fet un marc com aquest per a vendre al Mercadet Solidari. Els vendrà per €1 i tot el recaudat els donarà a l'ONG Motors Sense Fronteres. Els xiquets i xiquetes de Mali necessiten aliments i medicaments. Tot el que recaptem li entregarem a l'ONG, que portarà la nostra ajuda a Niono, una zona rural de Mali.